El Pla Incorporat ajudarà a 500 persones de Gandia en risc d'exclusió social a trobar una ocupació aquest estiu. El ple del Consell aprova declarar bé d'interès cultural Vic amb la categoria de lloc històric, l'ELCA, El Departament de Benestar Social de Gandia ha posat en marxa una nova edició del programa Incorporat, financiat al 100% per la Conselleria a través dels fons europeus. Gràcies a aquests programa ajudarà a 500 persones de Gandia en risc d'exclusió social a trobar una ocupació. Aquesta iniciativa comença gràcies a la col·laboració dels serveis socials, els que aporten un llistat de persones candidates. Els requisits és que siguin persones desocupades, que en aquest moment siguin usuaris dels serveis socials i estiguen rebent algún tipo de ayuda. A continuación se realiza una entrevista y comienzan a participar en talleres específicos de formación. El PLA, como ha explicado la técnica Silvia Pellicer, es totalmente personalizado. Es un programa individualizado. Trabajamos con familias, pero nos enfocamos en, en el titular o beneficiario que de, de, del programa, al que, al que tiene más posibilidad de empleabilidad. Pero siempre es un programa individualizado con el usuario, sí. Hacemos entrevistas eh, muy directas eh, con el usuario. Cada uno el y cada uno un taller acorde a su perfil, acorde a la motivación del usuario y, y lo que siempre estudiando qué quiere el usuario y dónde tiene mejor acceso al mundo laboral. En aquesta ocasió s'ha volgut tindre en compte les necessitats de la ciutat quant a mà d'arbre. La idea és que aquestes persones puguen treballar aquest estiu en treballs especialment relacionats amb l'hostaleria i la jardineria, sectors en els quals les empreses troben dificultat per a trobar personal. Com explicava la regidora de Benestar Social, Imma Rodríguez. I'm pensando Eh, eh, qué necesita la ciudad. Y hablando con, con los empresarios, pues lo, lo que siempre nos dicen que en verano eh, no tienen eh, camareros de pisos, no tienen eh, eh, camareros para restaurantes, no tienen jardineros. Y entonces estos cursos van a estar enfocados a eso, a preparar a estas personas y que puedan hacer las prácticas, y seguramente, eh, eh, pues, no igual no todos, pero muchos van a tener una oportunidad de trabajar este verano y, y cambiar su situación. El ple del ha aprobado declarar B de interés cultural a la categoría de Jacques Historic, Lelca, la casa del poeta Francisco Brines en el término municipal de Oliva. Es tracta d'un lloc vinculat de manera indissoluble a l'obra del poeta Francisco Brines, tan pel llegat bibliogràfic i pictòric que va deixar com pel seu paisatge. L'Elca es va sentar en una vila romana envoltada d'oliveres. L'edificació va ser construïda per la família Vargas en el segle XVII, a finals del XIX va ser propietat d'estrenor i adquirida posteriorment per la família Brines a principi dels anys 40 del segle XX. L'entorn de protecció afectat per la declaració Vic comprèn la casa principal amb mobiliari, col·lecció bibliogràfica, col·lecció pictòrica, elements decoratius, la capella considerada bé de rellevància local, així com edificacions annexes, jardins i la parcel·la on estan inserides les edificacions. El poeta posseïa una àmplia col·lecció d'obres escultòrica, gràfica i pictòrica, de la qual s'ha fet una selecció queda exclosa d'esta llista la nombrosa col·lecció d'art contemporani que posseïa Brines perquè serà objecte d'un detallat inventari i estudi amb la seva corresponent inclusió en l'inventari general de Patrimoni Cultural Valencià. Ho hauran escoltat. El govern central i el Partit Popular han acordat una reforma limitada per eliminar el terme disminuïts de la Constitució espanyola. Un acord que a priori sona molt bé, però que té una cara bé, ja que deixa en el camí una altra petició molt més antiga, i és que la reforma de la Carta Magna inclou la recuperació del dret civil valencià. En aquest sentit, l'abogat i representant de l'Associació de Juristes Valencians, Ximo Esteve, ha realitzat un balanç de la negativa a canviar aquest punt de la Constitució i en la difícil situació en la qual es queda aquesta proposta valenciana per a recuperar-la en un futur. La recuperación del Dre civil valencia que sí que contempla el estatuto de autonomía no es un asunto menor, ya que se trata de legislar cuestiones de tanta importancia con la custodia compartida, entre altres. L'espai de Fira Mercat Gandia va ser aire escenari de la presentació oficial de la primera edició des de 2023 que, com ja els vam informar, arriba amb sis fires. Representants del teixit comercial, empresarial i responsables polítics acudiren a la cita, així com també comercials que ja han experimentat el que suposa participar en Fira Mercat Gandia. Suposa el tret d'eixida d'esta primera edició en el mateix espai en què els participants instal·laran els seus expositors a partir del pròxim cap de setmana a Maulet Moda. La regidora de comerç, Vicenta Ferrer, ha agraït l'interès per part de comerciants per participar en alguna de les fides i van donar el seu testimoni. Este Nadal passat ha sigut el tercer any que participe i la veritat és es que ha sigut una experiència molt bona i confio poder seguir participant en totes les que vinguen. Nosaltres la veritat és que hem pogut vindre tant a la, a la Fira d'Activitats Extraescolars per a donar visibilitat a les nostres activitats a l'Escola d'Atletisme i Trialdó, però també, com tots sabem, doncs a, a, la Fira de la Corredora en la Cursa de la Dona Vicky Foods i també en la Fira de Comerç en la Cursa de les Empreses de la Safora. Formamos part de Fira Mercat des de seus es un proyecto en el que bueno, nos hemos visto envueltas desde que comenzó y la verdad es que es un placer participar año tras año y bueno, aquí estaremos. Aule de moda, de sabates y de ceremonia, Fira del Vi y Fira de Moda, amb la nova temporada Solesites, en esta primera edición de 2023, a la cual cal sumar la Fira Vegana, una novedad. Tenemos una nueva que es la vegana, sí. que será todo vegano. O sea, cuando digan vegano ya son, ese es el menchar, sino todo lo que se fa, en mochiles, chiles, o sea, todo. Sí. Sí. Sea, es un poco una filosofía de vida, ¿no? El sí. de Oliva comprado por 26.000 euros un habitat que, según seis informes de Taxasio, está valorado en 74.000 euros. Aquesta inversió respon a la necessitat d'obtenir esta propietat, situada al número 10 del carrer del Palau, que pel que sembla inclou elements de l'antic Palau Condal d'Oliva, que en el seu moment va ser declarat bé d'interès cultural. Amb el repte de recuperar poc a poc el patrimoni històric d'Oliva, el consistori ha exercit el dret de tanteig i retracte a partir del moment en què el propietari va comunicar que posava la venda a l'immoble inclòs en l'àmbit del Vic, del Palau Contal. Segons l'informe dels tècnics, l'habitatge comprat per l'Ajuntament d'Oliva conté cobertes, arcs, filars i murs de l'antic edifici senyorial que encara es mantenen, malgrat haver estat alterats. Juntament amb les restes de l'habitatge veí, estos elements constitueixen el tram final nord de l'estructura del monument i que a principis del segle XX l'espai encara era l'accés al mateix palau i altres dependències. Reducció de l'IBI urbà un 25%. Eixa és la quantia de la modificació de l'impost de béns immobles que bonificarà l'Ajuntament de la Font d'en Carros als seus veïns. Això sí, no a tots, sinó que el consistori ha establert dos tipus de bonificacions. Tindran eixa rebaixa del 25% de l'IBI de 2023, les famílies amb títol de família nombrosa i els habitatges o locals comercials i industrials amb plaques solars que les hagin instal·lat abans del passat 1 de gener. Totes les persones que complisquen amb aquests requisits i que vulguin gaudir d'aquestes bonificacions han de presentar la sol·licitud a l'Ajuntament de la Font d'Encarròs abans del pròxim 15 de febrer. Això servirà per a rebaixar l'impost d'enguany, però l'alcalde Pablo Puig ha posat l'accent que es tracta d'una mesura que tindrà continuïtat els pròxims anys. Per tant, en el cas de l'energia sostenible o d'aquelles famílies nombroses que encara no tinguin el certificat, el podran usar en el futur. L'alcalde socialista ha assenyalat que són mesures socials i ambientals per ajudar els veïns, beneficis per a alguns i penalitzacions per a uns altres. L'altra cara de la moneda d'este IBI és el recàrrec del 30% a aquells grans propietaris, és a dir, que tinguin més de 10 habitatges i que estiguen desocupats en caràcter permanent. Mesures que per a l'alcalde Pablo Puig serveixen per a donar solucions a l'escasa oferta de lloguer existent.